Bueno, doncs, hola, jo sóc en Marc, en Cristian abans m'ha presentat molt bé, així que una mica ja ens coneixem. I bé, acabem de veure, hem fet un previsionat, una preestrena del curt de Valienta Mujer, i bé, espero que us hagi agradat. En Cristian m'ha delatat una mica abans de que sé molt poc el que passarà avui aquí, perquè bueno, ja vam parlar una mica del que faríem, seria una miqueta de conversa amb vosaltres, si teníeu preguntes, inquietuds. Jo puc parlar de tot el que ha sigut la meva trajectòria des de que estava aquí com vosaltres estudiant a l'ESO fins ara que he estudiat el batxillerat, he fet una carrera, he fet un màster i després ja he fet la meva primera producció a nivell professional, que és Valienta Mujer, el curt que acabem de veure, i també us puc parlar doncs, del que ha sigut fer el curt en si i del curt, que potser seria una bona manera de començar. Però qualsevol pregunta que tingueu, qualsevol dubte, qualsevol inquietud, jo estic aquí per respondre-us, per guiar-vos i per una mica il·luminar-vos una mica en la matèria que jo treballo i que jo m'he ocupat. Vale? Algú m'explica què ha passat, o què heu vist, o què heu entès? A veure, jo més o menys el que he entès és doncs, una dona sí? Doncs que per mi m'ha donat la sensació de que potser ha sigut la primera vegada que ha sortit per la nit doncs, vestida de dona i doncs més o menys perquè ella suposo que tenia por a sortir per la nit perquè passa el que ha pogut passar en aquest curtmetratge i doncs al final no sé qui és la dona amb qui parla per telèfon, però que ha dit que ho ha fet i que s'ha sortit bé. Molt bé. Algú més vol afegir alguna cosa? Està molt bé, eh? Algú més vol afegir alguna cosa? Sí. Jo soc l'Iñaki Alonso. El que jo he entès com a final ha sigut el que m'ha deixat més com pensant, ha sigut que acaba justament a un pont i no crec que hagi sigut casualitat, potser m'ha anat una mica per les tranques, però jo crec que acaba ja precisament perquè no ha acabat bé i mentre que ella li diu a la Sara que sí que ha acabat bé i que tot ha anat bé, ella s'ha donat compte doncs, que no ha anat com esperava i doncs, potser acabarà d'una altra manera. Bueno, el curt té moltes interpretacions. El Cristian m'ha dit que té un final una mica obert, no? I una mica tot el curt és, com te l'agafes? Què pensa, què sent, com es plantejarà? Una mica són preguntes, no? El que et proposa el curt, més enllà que respostes. És una manera de veure-ho. Potser no és la meva o la que jo tinc, però és una manera que es pot interpretar, està bé. Però res ni a la tele, ni en el cine, ni res és arbitrari, res és perquè sí, tot està super pensat, super calculat per provocar alguna cosa. Riure, preguntes, fàstic, potser, el que sí. Llavors, està bé, el pont té una explicació, després parlarem d'això, i sí, bàsicament és això. No sé si algú té alguna més a dir, si no avancem. Digues. A veure, jo m'ha sorprès bastant l'escena aquesta del pont tipus subterrani. Sí, el túnel? Sí, el túnel. Doncs que moltes vegades això passa, és només un comentari, que moltes vegades passa que et penses doncs, que et segueixen i tot això, que en veritat s'ha donat la volta perquè s'ha equivocat de camí i que desgraciadament moltes vegades passa i doncs ja està. Que m'ha sorprès molt que hi hagués aquesta escena, com que m'ha impactat molt. És una escena que això amb les noies que estaven dintre de l'equip ho comentàvem, que dius, ostres, això li passa a aquesta dona que és una persona trans, així d'un col·lectiu minoritzat i tal, però és que això a totes les noies us ha passat o us passarà o heu tingut alguna vegada una situació similar, per lo que és algo molt més universal aquest problema, no? I tu em sembla que volies dir alguna més? Volia preguntar si el pont acaba sent una metàfora a la seva nova vida o si acaba sent el fi, perquè d'una manera com es para allà davant i el fet d'estar tan tranquil·la a mi em donava com una sensació de que per ella la vida acabava allà amb aquell pont i no continuava travessant-lo. A sobre que es quedava molt a prop del principi del pont també transmet aquesta idea de que no el pot passar, llavors el fet de que no el pugui passar es tira en aquest sentit.
Llavors, volia fer una pregunta que si és un film sobre una minoritat com aquesta, és bona idea tenir un final tan fosc, perquè segurament si alguna persona que no sap com s'identifica, si és home, si és dona o ningú dels dos, si és bona idea tenir un vídeo com aquest que acaba amb un final tan obert i que a sobre, si estàs en aquest moment tu mateix, doncs potser acabaràs interpretant d'una manera més pessimista. I volia preguntar que... Em sembla molt interessant la reflexió que has fet i em sembla molt interessant la pregunta, perquè és una que s'ha posat en debat moltes vegades durant el procés de la pel·lícula. Ara ja us l'explico una mica i mirem d'arribar a totes aquestes coses que han anat sortint i totes les que han anat sortint. La cosa és... Aquest curtmetratge narra la primera sortida al carrer d'una persona trans. Molt bé, era de nit, però no és la primera sortida de nit, sinó la primera sortida al carrer d'una persona trans vestida com a tal. La Sara és una dona trans que no ha sortit mai de casa seva vestida de dona. Ella té la seva vida com a home i sí que la veiem que l'actriu està hormonada, o sigui que ha començat la seva transformació, però encara no s'havia atrevit a fer el pas de sortir al carrer. Llavors, el curt narra el seu primer viatge en el que s'enfronta a l'exterior i s'enfronta a totes les seves pors. Hi ha moltes coses que en el curt estan fetes expressament perquè et facin dubtar de, ostres, és ella que s'emparanoia o és que està passant de veritat? Per exemple, l'escena del túnel. És que ell l'està perseguint l'home i després ha canviat d'opinió o és que s'ho pensa ella? O el moment dels cotxes, o que es travessa mirant els cotxes, m'estan mirant i la gent està esperant que el semàfor es posi en verd per creuar i ja està. I ella això li suposa una paranoia. Una paranoia, no m'agrada fer servir aquesta paraula, una preocupació, direm. O el moment en el que entra a l'estanc i ha d'interactuar per primera vegada amb una persona i que li costa una miqueta, però hi acaba parlant i després hi ha una mirada del cambrer que no sabem què vol dir i aquí cadascú l'interpretarà, la mira amb morbo o la mira com si miressis a una persona normal o a una dona normal normal tampoc, una persona com pot ser jo, com pot ser vosaltres, no? Llavors hi ha aquests moments en els que ella s'està enfrontant amb el món exterior, però també s'està enfrontant amb ella mateixa. Llavors, l'objectiu que té el personatge, i llàstima que ho hem escoltat una miqueta fluixet a baix i que potser algunes coses s'han perdut o no s'han acabat d'entendre bé, però llavors ella on vol anar, que diu tot el rato vull anar a un lloc, vull arribar fins a un lloc i tal, és un pont. Llavors, per què el pont? El pont podria ser un monument, podria ser a algun altre lloc, podria ser on fos, però vam triar un pont perquè vam considerar el pont un element que serveix per fer una transició d'un punt a un altre. El pont t'ajunta un lloc amb un altre. Per lo que era creiem, una localització acertada per dir, ostres, doncs que arribi fins aquí com a una metàfora, no? Com a un element simbòlic i per arribar a un lloc. Què passa? Aquí entra la part també de documentació. Nosaltres, per fer aquest curt, jo que el vaig escriure, sí que jo podia inventar-me el que fos i ser imaginatiu, intentar ser original i tot això, però al cap i a la fi estava parlant de gent de veritat i d'un problema real que té un col·lectiu al qual jo considerava que volia representar, no? Llavors, em vaig haver de documentar i vaig parlar amb moltes dones trans, vaig parlar amb psicòlogues, vaig parlar amb entitats, després si voleu parlem de tot això, i em comentava aquesta gent que la primera sortida que fan és una sortida que és en plan fer una passejada i ja està, i tornen, no van a un lloc, no van a comprar no sé què, no van a visitar un familiar o un amic, elles la primera vegada el que volen fer és sortir per sentir-se que formen part del món
de la mateixa manera que nosaltres ens hi sentim que formem part del món, perquè elles aquest sentiment no el tenen. Llavors vam dir, bueno, doncs el viatge pot ser que arribar fins al pont i ja està, més enllà del que pogués ser. Llavors, la Sara aconsegueix arribar fins allà. El que passa que el camí no és fàcil. Es troba amb pors, es troba amb complicacions, però aconsegueix arribar. I això jo crec que és una cosa que alhora ens passa a tothom. Nosaltres, si tenim un objectiu, una meta, el que sigui, tindrem molta sort si ens surt tot bé a la primera. O potser és que no serà o som uns cracs o potser la meta no serà tan grossa o tan difícil. Però si és una meta difícil, ens trobarem que pel camí el més probable és que patim una mica, que aprenguem molt, aprenguem tant del món com de nosaltres mateixos i que quan arribem diguem, ostres, vale, doncs ho he aconseguit, potser no ha sigut tant o potser ha sigut una putada fer aquest viatge, no? Però aquí estem i no tot a la vida, no tot el món és de color de rosa i de purpurina i de Disney, sinó que hi ha gent que s'ha d'enfrontar a coses molt fortes, no? I una mica el que volíem fer amb el curt era transmetre això, no? Que hi ha gent que realment, o sigui, la societat, perquè al cap i a la fi és la societat, li posa molt difícil ser el que realment vol ser o ser qui realment vol ser, i que tot i així ho aconsegueix, i que serà una putada, però es pot fer i es pot arribar. I una mica és això el missatge que havíem que estem intentant transmetre, que serà difícil però es pot fer i que no serà de color rosa, però què faràs? Et quedaràs a casa teva tancat i no ho intentaràs? Una mica és el que hem volgut explicar. No sé què us sembla, no sé si s'aconsegueix o no. També és la meva primera pel·li així en plan més professional, o sigui, potser no ho he aconseguit, m'ho podeu dir vosaltres com a públic. Jo també encara estem en preestrena i encara hem rebut poc feedback més enllà del que els mateixos membres de l'equip ens puguem donar. O sigui que també està molt guai sentir interpretacions i opinions. Ara que l'has explicat bé, sí que és veritat que queda molt clar moltes coses. O sigui, jo, per exemple, no tenia aquesta concepció de que la primera sortida d'una dona com ella era només donar una volta. O sigui, potser tenim fins i tot normalitzat que pensàvem que aniria, no sé, potser a una discoteca o a una... Pensa que per elles sortir i fer una cosa normal, anar a comprar tabac, el que sigui, per elles al principi durant molt de temps és tota una aventura. A mi la Sara de vegades anàvem a assajar o anàvem a algun lloc i tornàvem amb tren i em deia, ostres, estar fent això amb tu ara és que per tu és una cosa del dia a dia, però és que per mi és una passada, per mi és estar com en el Dragon Khan i tenia l'adrenalina a tope perquè estava en un lloc públic com era un tren i estava gent i la gent passava, la gent ens demanava pas o si hi havia una persona gran que es volia seure, no sé què, i estava interactuant com una persona normal. Per elles això és una passada, quan no hauria de ser així, no? Llavors sí. Jo crec que algo que fa molt bé el curtmetratge és això mateix, o sigui, ja també pot ser per la música, o sigui, per tots els efectes ajuntats que o sigui, fan molt bé aquest èmfasis en el que pot ser, com tu deies, una preocupació per ella, que potser no passa d'una situació quotidiana, però que per gent com ella significa molt i una situació d'estrès que per nosaltres simplement és algo més quotidià i això sí que és veritat que s'ha fet molt bé, jo crec, aquest tipus de situacions. Moltes gràcies. Bueno, jo crec que per transmetre potser més del missatge de que pot ser difícil el pas, jo en comptes de que es quedés tan a prop del principi del pont, jo crec que hagués sigut encara que li costés passar tot el pont, que acabés passant-lo tot, perquè així... Travessant-lo tot, sí, podria ser una opció. Perquè així el missatge queda més clar de que s'ha arribat, en comptes de quedar-se ja a la meitat, bueno, bastant al principi del pont, mirant a sobre que pot donar la idea de que es va tirar. Llavors, crec que amb el missatge que es volia transmetre hagués sigut més fàcil per transmetre, hagués sigut
transmetit més bé Sí. si arriba al final, si arriba a la meta, en comptes de que el veiem arribant just abans de la meta, perquè en teoria la meta és travessar-ho tot, no quedar-se als principis. Bueno, hi arriba, però és una opció, és una opció. Al cap i a la fi són tot això... Arriba un punt que és tot molt subjectiu, són criteris, i una mica també el que es busca, o el que he buscat, és ser una mica provocador o generar coses que puguin portar aquests debats que estem tenint ara, perquè debatint es parlen els temes, es tracten temes, que al cap i a la fi és el que m'interessa també amb el curt, que es pugui parlar d'això, no? I també s'acaba normalitzant tot, per lo que està bé, sí. Que hi hagi disparitat d'opinions, res està bé o malament, és blanc o negre, o sigui, aquí cadascú pot tenir una idea que sigui igual de bona que les que hi ha en el curt o que les que digui algú altre, sí. Jo volia donar la meva opinió sobre el curtmetratge, que penso que és un curtmetratge que està molt ben fet des de les meves experiències, no? I el feedback que podríem donar nosaltres com a adolescents, que potser són els que més ens podria interessar aquest curt per temes que nosaltres com ens sentim i tal, penso que una persona gran que el veiés diria, ostres, doncs tenen molt de mèrit aquestes persones per tot el que significa, tot el que comporta, no, aquest procés. Llavors penso que seria com una molt bona ajuda a donar a conèixer com es senten aquestes persones, que són com nosaltres, i la força, o sigui, com el seu valor, no, de fer aquest procés, i això penso que és una molt bona idea i està molt ben pensat. Moltes gràcies. Tu vols dir alguna cosa? Sí, em dic Maria Vergés i crec que també és molt bo el curtmetratge, m'ha agradat molt i crec que la metàfora del pont jo me l'he pres, com ha dit, a lo millor que es quedés al principi. Jo he pensat que era com un progrés, com un pas que ha donat, i crec que si cada cop va sortint i va avançant més al pont fins a arribar ja a la meta, que és al final del pont, crec que ja serà com una mica més lliure la dona i crec que ja podrà com a travessar el pont i anar com en altres experiències, altres ciutats, i ja com arribar al seu objectiu. I crec que el primer pas que ha donat d'arribar a lo millor al principi del pont ha sigut un progrés molt gran per seguir avançant i seguint prenent-s'ho d'una altra manera, no tan negatiu, sinó que ha sigut una experiència una mica dolenta, però que potser altre dia és millor i anar avançant i progressant fins a arribar al seu objectiu del final del pont. Moltes gràcies, Maria. Veieu, és una altra interpretació. També segurament sí, que al cap i a la fi el curtmetratge parla d'un primer pas, per lo que pot ser perfectament això. Sí. Nia. Hola, jo sóc la Nia i sé que abans has dit que això de que fos de dia o de nit no tenia gaire importància, però volia saber si vosaltres hi vau ficar com algun significat, perquè al final els camins d'aquesta gent són complicats encara que sigui de dia o de nit. Aquí aquesta decisió ve completament del procés de documentació, perquè preguntant i tal, i quan sortiu, clar, jo tot això apuntant notes per escriure el curt, no? Sortiu de dia o de nit? De dia, no? I em diuen no. I jo, com que no? De nit. I dic, però per què sortiu de nit? Si de nit, doncs, la foscor pot donar que sorgeixin més perills, no? O sigui, quan un pare té una preocupació perquè els nens comencen a sortir, pel dia no els hi fa tant cosa com quan surten més per la nit, no? Que pot ser que hi hagi més maleant o qualsevol cosa. Doncs no. Les primeres sortides que fan les solen fer per la nit perquè hi ha menys gent i per tant s'han de creuar amb menys persones. I ho fan per això, per estar més soles i per estar, diguéssim, una miqueta arropades i una miqueta amagades per la foscor. Llavors, com que vaig parlar amb diversa gent i tot així, sí, de nit, no, de dia amb el sol, i que surtis i t'acreuis amb la veïna, que va. I llavors és per això, vam voler aquí ser fidels a la realitat, en aquest sentit. Primer dir-te que m'ha agradat molt, perquè moltes gràcies. Crec que ha arribat bé la idea de donar-nos les preocupacions que tenen les dones trans
a l'hora de sortir al carrer per primera vegada i donar-se a conèixer tal com són i tal com elles es veuen. I em sembla que també aconsegueix doncs, no només arribar a tot el públic, sinó arribar també a les dones en general, per al fet de que moltes també tenen preocupacions com l'escena del túnel, que clar, dius, doncs hi ha una persona, bueno, es creuaran, però sí que és veritat que a vegades dius que hi ha una persona i et dona com una sensació de nerviosisme, de passarà de mi, em seguirà, i crec que arriba molt bé el missatge de com ella aconsegueix arribar al pont i com ella aconsegueix superar per primera vegada aquests obstacles, perquè podria haver acabat pitjor el conflicte amb els nois al parc, però aconsegueixen sortir-se'n i deixar d'escoltar per un moment el que li estan dient i li estan cridant. I crec que funciona molt bé no només per informar a la població més jove, sinó que també crec que aquest curtmetratge podria ajudar a la gent més gran a doncs, conscienciar-se sobre la comunitat, les dones trans, persones trans, i crec que podria ajudar doncs, a que aquestes persones també ajudin a fer un entorn més segur i més obert cap a aquestes persones i es sentin més còmodes. Has dit moltes coses molt interessants. A veure si seré capaç de recordar-me de totes i anar-te responent. Però primer de tot, moltes gràcies. Al cap i a la fi, una mica, quan veiem algú patir, algú que ens podem identificar, o tractes un personatge ja a nivell audiovisual d'aquesta manera, el que busques sobretot és l'empatia de l'espectador, no? Que qui estigui veient el curt se senti identificat amb el problema que està tenint la persona que està veient a la pantalla, amb el que una mica el que es busca és, amb la Sara com a personatge que representa, es busca l'empatia del públic envers a la gent d'aquest col·lectiu, de dir, ostres, doncs no tot és algunes representacions que es veuen a la tele que són com de xiste, perquè una altra cosa és parlar de com està representat el col·lectiu trans a la tele i els mitjans de comunicació i tot això, i que l'espectador pugui veure, ostres, doncs realment és gent que pot ser bona gent, que és normal del món i que l'únic que volen és fer amb la seva vida el que volen i ser qui ells senten que són i qui són realment i deixar fer, i són bones persones i no passa res, pot ser el teu veí i no perquè sigui trans serà pitjor persona o et putejarà o hi haurà algú xungo, no? Llavors una mica el que volem sí que és això de dir, ostres, doncs realment són gent que potser ho està passant més malament del que hauria i potser hem de tenir més comprensió amb aquesta gent o no assenyalar tant, com que ara les noves generacions amb tot això estem molt més conscienciats, però també encara queda molta feina a fer a molts nivells per veure que és gent normal, com pot ser tu o puc ser jo. I bueno, per donar-vos una dada, ara us la donaré malament, potser dic una barbaritat, però és que em va cridar molt l'atenció i vam això que vam dir, que era menys d'un 8% de gent trans que tenia feina, que tenia ocupació laboral. O sigui, menys d'un 8% de persones trans poden trobar feina. És molt fort, quan segur que hi ha gent supervàlida, superintel·ligent i super... de tot, la Sara mateix, és que clar, van voler posar-li al personatge el nom de l'actriu per fer-ho més real. Llavors, la Sara actriu és la Sara personatge i vam adaptar també algunes coses de la seva història. Doncs la Sara mateix és una persona superculta, molt intel·ligent, molt llegida, sap d'art, sap de tot i en alguns moments ha tingut dificultats i ella és de les que ha tingut sort, que hi ha moltes que no. Llavors és això, no? Integrem-les perquè elles al cap i a la fi el que volen és sentir-se part del món i fer i deixar fer, no? Llavors una mica en aquest sentit està el curt. I llavors això, unes altres coses que hem treballat són
injustícies o problemes amb els que la gent se pugui sentir més identificada, i aquí sobretot molt el que és que segur que alguns nois també, però sobretot el públic femení, no? Coses com això, com el del túnel, o com que algú et miri raro i no sàpigues què vulgui dir el que t'estigui mirant, o com que te vinguin 3 tontos i te muntin un pollo, aquestes coses, no? Llavors això sí, també és una manera de dir, bueno, som com nosaltres i hi ha aquests problemes, ja sigui per un col·lectiu minoritzat com per el 50% de la població, que hi ha aquests problemes, i una mica el cura està per mirar-ho d'una manera una mica freda, una mica dura, i dir, cal, no? Doncs això. I no sé si et volia contestar alguna cosa més, però em sembla que eren aquestes 2 coses les que volia apuntar. Bueno, a mi m'agraden molt els curtmetratges, i ara anant-nos una mica, el que m'agrada és que el director sempre del curtmetratge ha d'haver portat una investigació i una recerca molt important. Llavors ara jo et volia fer una pregunta una mica més personal, i era si, pregunta. Si la teva opinió o potser les teves solucions que tu donaries o maneres d'enfocar el problema respecte a la societat envers aquests col·lectius, ja que tu has portat una investigació que ningú de nosaltres hem portat, i potser has vist alguna que voldries compartir com a possible solució, perquè potser és el més difícil i és donar una solució o una mena de guia per la societat que hauria de seguir o que hauria de complir per tal que aquestes persones se sentin millor. Moltes gràcies. Ui, aquesta pregunta és molt bona, i no sé si la sabré respondre com cal. Què fer? Jo et diré que jo com a artista, com a director, com a escriptor, veig que jo haig de trobar un paper en cada problema en el que jo hi pugui intervenir com a artista. Llavors jo crec que tothom, que això és un exercici que pot fer tothom, de dir, jo com a persona, què puc fer jo com a ésser individual, no? De dir, pues, si un col·lega s'està rient d'algú, pues tallar-li el rotllo. Si tu ets un adolescent que encara no tens una idea d'això i tal, però si tens amics i algú se'n riu i tal, pues dir, ei tio, o això que és una tonteria molt tonta, però és una que ja pots aportar tu a nivell personal. L'altre és, doncs això, parlar sense estigmes. Al cap i a la fi és normalitzar-ho. Quan passi a ser una cosa normal, ja no serà una cosa rara, ja no serà una cosa morbosa, ja no serà un objecte de rebuig o de burla, no? Llavors, jo crec que això passa per la consciència de cadascú, com vegi un col·lectiu, que pot ser el col·lectiu trans, com poden ser altres col·lectius minoritzats, no? I passa tot per normalitzar-ho, per com ho veus tu i com ho comparteixes amb el teu voltant, o si pots fer alguna cosa. Per exemple, jo com a artista potser puc fer més que algú com a mecànic, jo què sé. Per què? Doncs perquè jo el que puc fer és donar veu, investigar, empatitzar i intentar que la gent empatitzi o intentar fer arribar un missatge a la gent que si, ostres, doncs, no ho trobes interessant mirar-ho millor d'aquesta manera? I al cap i a la fi el que fem nosaltres no es fem de dictadors, però fem propostes, no? Doncs això sí que tinc clar que és el que jo com a escriptor i com a cineasta sé que jo puc fer. Llavors, jo això m'ho he estudiat molt i jo deia, ostres, hi ha injustícies en el món de les que jo puc parlar, que jo puc criticar. I és així com m'he començat a interessar pels temes socials i ha acabat sortint aquest curt, no? Perquè dir, el granet que jo puc aportar és fer alguna cosa que la gent ho vegi i se li vinguin al cap les preguntes i les converses que estem tenint nosaltres. Doncs això és el que jo sé que jo puc fer. Però cadascú jo crec que passa per coses del dia a dia, quotidianitat, i al cap i a la fi normalitzar-ho, perquè és una cosa normal que algú vulgui ser el que vol ser. Si una persona vol ser dona o vol ser home, doncs que sigui, com el qui vulgui no sé, ser astronauta, doncs que sigui astronauta, i qui vulgui ser bomber, doncs que s'estudi les opos de bomber, i ja està, no? És el mateix. Vale, moltes gràcies. A tu per la pregunta. Bueno, hi ha un motiu per què vas triar una dona trans o va ser el que va sortir?
Una dona trans en quin sentit? O sigui, com a tema de fer el curt? Com a personatge principal, sí. Com a personatge, una dona trans que no pas un noi trans? La cosa és que en la documentació que vaig portar a terme em va ser molt més fàcil contactar amb persones que van néixer mascle biològicament però que són dones. És com que ho vaig tenir molt més accessible, vaig poder conèixer més gent i al cap i a la fi em va donar més coses que m'ajudaven molt a poder fer la història de la manera que la vaig fer. Llavors és per això que va ser això. I creus que hi ha un motiu per què va ser més fàcil trobar a dones que homes? No m'avull mullar en dir-te que n'hi ha més perquè no ho sé. No ho sé. Simplement en el terreny de Barcelona, Catalunya que jo vaig abarcar és amb el que vaig trobar. D'acord, doncs aquí les preguntes de la meva companya, l'Ariadna. Molt bé, la saludem a l'Ariadna. Hola, Ariadna. Bueno, a nivell de producció audiovisual, com el curtmetratge aquest, ella pregunta quantes persones hi ha al darrere d'aquest curtmetratge. O sigui, i quins són els diferents tipus de càrrecs que poden haver-hi? Podem fer una assignatura completa d'això, És una pregunta molt heavy. A veure, clar, el nostre no és comú perquè això va ser un projecte que... Jo quan vaig acabar el màster, tots els alumnes del màster, que érem 40, van presentar un preprojecte en acabar el màster. Llavors, el presentàvem a SCAC Films, que és la productora que està associada, diguéssim, a l'SCAC, que és on vaig estudiar el màster, i que en alguns alumnes que veuen què tal, els ajuden a fer com la seva primera producció. Llavors, partint d'aquí, ja és raro perquè hi ha una part d'equip d'SCAC Films, que és com de la productora, i llavors està tot el meu equip. Llavors, diguéssim que dintre del que és una pel·lícula, els equips fonamentals és, primer de tot, l'equip de producció, que s'encarreguen de que la pel·li es pugui fer a tots els nivells, a nivell econòmic, a nivell logístic, a nivell de que tot el que sigui necessari per rodar estigui en el lloc a l'hora perquè es pugui rodar. Des del mateix lloc, des de la càmera, des dels actors, des de tothom. La producció s'encarrega d'això. L'equip de direcció, jo de vegades en produccions més grans hi ha guionistes i hi ha llavors el director i l'equip de direcció. En el meu cas jo soc guionista i soc director i ho vaig fer jo tot jo. I després un altre equip que hi ha és l'equip de fotografia, que està format pel director de fotografia amb els seus ajudants i operadors de càmeres i llavors també els que s'encarreguen de la il·luminació. Que aquests, la seva responsabilitat, diguéssim, és crear el look que tindrà la pel·li, no? Com es veurà, quina il·luminació tindrà. També hi ha el departament d'art, que se'n poden encarregar del decorat, també de la roba, o de vegades hi ha un departament de vestuari, hi pot haver maquillatge, peluqueria, tot això, que també tot és el mateix, donar-li el look. I els grans oblidats també està l'equip de so, que s'encarreguen d'això, tant d'enregistrar el so com després també de treballar-lo a la postproducció. Vosaltres, quan feu un vídeo pel Cristian, per VIP, n'han fet? Alguns, no? Segurament poseu el so que graveu o després posen alguna pista. Però a la vida real el so enregistrat de rodatge de tal correspon al 5% del so que tindrà la pel·lícula. L'altre 95% es fa després, gravant sons, mesclant, treballant, produint so. Llavors, tot l'equip que s'encarrega d'això. A més d'això, llavors està... Bé, és que podem fer una assignatura, i us estic resumint a saco, A més de tot això, està llavors la gent que s'encarrega de la distribució, de que el curt arribi a festivals, de que el curt es pugui veure i tal. I per ara ho deixarem aquí, a no ser que algú tingui algun dubte o li interessi algun departament en especial.
L'equip de realització aquí, què hi faria? Sí, perquè realització i producció és diferent, però Sí, ens diferencia. l'equip de realització seria l'equip de direcció, però realització és en tele. I s'encarreguen... El que passa que en tele hi ha la realització que s'encarreguen de tot lo tècnic, són els responsables de la imatge, de com sortirà, de quins seran els planos, de com es muntarà. M'he deixat a la muntadora, és una muntadora la que tenim nosaltres, també hi ha l'equip de muntatge en una pel·li. I l'equip de realització fa aquesta feina de muntatge moltes vegades en tele. I llavors la direcció de tele potser s'encarrega més de la part només de continguts, bueno, només, és una feinassa, de la part de continguts, mentre que els realitzadors s'encarreguen de la part tècnica. Jo com a director de cine m'encarrego del contingut i de com es transmetrà, també perquè a més soc guionista, i a part m'encarrego de quins plans vull que es vegin, parlo amb tots els departaments per prendre les decisions conjuntament, o jo els hi presento, a mi m'agradaria que el look anés per aquí, o que anés per allà, tal. Després cada departament ho treballa, i com que saben molt més de cada departament que jo, doncs m'aporten propostes que s'assemblen a lo que jo tinc al cap, però que potser no són exactament el que jo els he dit, perquè potser hi ha coses que se m'escapen. I una mica el treball és aquest, i és la diferència entre el cine i la tele. Vale, moltes gràcies. Pues, hola, jo sóc l'Agnès i jo simplement volia preguntar quin pes té el vestuari dintre d'una pel·li, dintre d'un curtmetratge i tal. Vale, depèn de la producció. Tot és relatiu a la producció. En aquest cas, en el nostre, va ser una mica difícil perquè havíem de veure què li posàvem perquè se la veiés una dona elegant, perquè se li veiés una dona sofisticada, perquè semblés una persona que et poguessis trobar perfectament pel carrer normal, no? Que estigués també amb les paletes dels colors que treballàvem, tot això s'encarrega una miqueta vestuari, no? Amb colors, textures, i llavors també teníem la por de que o no s'acabés de veure del tot femenina o passés a veure's puton. I no volíem ni una cosa ni l'altra, no? I llavors trobar el punt mig, doncs en allà va estar. I és mirar roba i tal, provar i canviar molt. Doncs és això. No sé si algú tindrà... Jo et volia preguntar que quant de temps ha passat des que vas pensar la idea i vas començar a informar-te fins que has acabat completament? Val, a veure si us ho sé dir bé. La pandèmia va començar al març del 2020, no? Doncs nosaltres llavors jo havia de presentar la proposta a Escac Films al novembre, per lo que vaig començar a treballar-la per allà al setembre del 2020 i la vam estrenar el novembre passat, el 4 de novembre. Imagineu-vos. Vam començar, quan ens va dir l'okei i tal Escac Films, també vam treballar amb dinàmiques molt militars, molt fortes, que de vegades aquests projectes en alguns moments són més llargs o en alguns moments són més curts, però nosaltres vam treballar molt a saco i és això. Nosaltres al novembre del 2020 donàvem la proposta, al desembre ens van donar l'okei i al febrer, a mitjans de febrer estàvem rodant. Estàvem rodant a mitjans de febrer i després ja tot el que ha sigut el muntatge i tot. Sí, sí. I a sobre, una cosa xula, Cristian, ja acabo, si haig d'acabar. Una cosa xula, que és que nosaltres vam rodar en pandèmia i en confinament i vam rodar de nit. El rodatge de Valiente Mujer es va fer de nit. Per lo que això a nivell de producció va suposar molts esforços de parlar amb policia, de parlar amb els ajuntaments i tal, i perquè ens duguessin tots els permisos, diguéssim, per poder estar un grup en el rodatge, érem 14 d'equip tècnic i els actors de cada escena, doncs quasi 20 persones, no? A les 2 del matí enmig d'un carrer quan tothom estava a casa seva que no es podia sortir. I va ser tota una aventura. Què? Els cotxes eren nostres. Els cotxes eren de producció i els vam coordinar per d'això. Sí, sí. Excepte a l'escena que es creu amb les persones, que llavors sí que es podia sortir, però hi havia toc de queda,
i llavors aquella escena la vam fer el més tard possible de que encara es pogués sortir la gent, perquè es veiés de nit però no era del tot de nit. Està després una mica trucat després a color i sí que hi havia cotxes en aquell moment. Però quan es paren els 3 cotxes i després el pont i tot això són les 2 del matí. Bé, doncs moltes gràcies i espero que us hagi semblat interessant Valienta Mujer i que us hagi acostat també una miqueta a la meva professió i el que jo faig i espero que us hagi servit i us hagi semblat tot interessant.